t'he tornat a espantar. Sí. On t'havies ficat? Fas una cara horrible. Coda? La mama diu que quan menges molt t'has d'estirar una estona. Hi ha una cosa que... Recordes la història que vas explicar? Sí? Jo te n'he d'explicar una, tu. Sí? I de què va? Doncs és sobre un home i sobre un os, però sobretot sobre un monstre. Sé que res on vaig fereixo algú. No hi ha res que pugui fer que arregli el meu passat. Jo podria haver-ho donat tot, usat tot el meu poder, però el camí buscat ja no el puc trobar. Coda, vaig fer una cosa molt dolenta. Germans, jo t'he fallat. No m'agrada aquesta història. Vas creure en mi, confiar en mi, i et vaig fallar. La teva mare no vindrà. De tot el que et vaig amagar, vergonya he de mostrar. No! I jo prego algú, quelcom vindrà per fer el dolor marxar. D'aquest lloc fosc no en sortiré, no hi ha esperança. I lliure no seré. No puc seguir cap dia més. Afrontar un dia més. Coda! Coda! Coda, m'agradaria que... Si hi hagués alguna manera... Donaria el que fos. Si... Em sap greu, Coda.